Què fa el primer un infant quan pot? Ratllar. És la primera manera que tenen de comunicar-se amb el seu entorn, no? Tenen una inèrcia de contar dibuixant coses. La primera manera de contar històries va ser oral, contaven històries a les paraules, però la segona manera de contar històries va ser dibuixades en les parets de les coves. Des del paleolític fins a la religió, no? Gastaven les imatges per a ensenyar. Els xiquets aprenen que no sols hi ha històries verbals o històries verbals trasladades al paper, sinó que n'hi ha històries que es conten en imatges. Aleshores, jo crec que és imprescindible tasques com les que fa Kamakuk de fer arribar els còmics als més menuts. Necessiten coses que connecten amb ells, amb el moment en què ells estan. I els xiquets, per norma general, estan en moviment, que a més és com han d'estar. Té una part visual que entra per els ulls, com el menjar. Si no t'entra per els ulls, no t'entra. El xiquet es posa a llegir, a mirar el TVO i poquet a poquet va generant altres imatges que no són les explícites. El lector ha d'aportar moltíssim. Eixe espai que n'hi ha entre les vinyetes, eixe espai és la clau. Eixe espai l'ompli el lector en la seva imaginació. Com animaves tu aquests personatges dintre del teu cap, no? El còmic té aquest poder, no?, de clavar-te dins la història en un segon. En un segon ja estàs clavat. Tu ja veus la imatge i tu t'imagines que estàs en la imatge. I clar, estàs com donant-li vida a quatre paraules, com aquell qui diu, no? I estàs ficant-li cara a algo que en un llibre de text simple no n'hi ha, no? Això fa que el xiquet vagi desenvolupant la plasticitat de la imaginació, no? A més, quan són molt xicotets, aquests dibuixos tenen ahí unes ratlletes que quan són una miqueta més majors se donen compte que aquestes ratlletes són lletres i ja estan començant a interessar-se per llegir. Si els xiquets des de menudets tu els fas un aprenentatge primerenc i ells van ensenyant-se, aquests xiquets ja van sobrats la resta de la vida. La figuera s'adreça de xicoteta, saps que sí. Jo crec que el Kamakuk fa una tasca fonamental, que és descobrir la lectura. I què més bonic que descobrir la lectura a través de la imatge. Per tant, crec que el còmic pot ser un ham, no?, per a pescar aquests futurs lectors i lectores. Perquè, igual que acostumem els xiquets xicotets des de sempre a dir has de menjar de tot, també has de saber llegir de tot, has d'intentar crear destreses per a que els més menuts puguen aprofitar el plaer de la lectura. La gent, quan comença a llegir, se li obri tota una finestra de possibilitats increïbles. Això és important perquè això es pot llegir en el vàter. Tot el que es pugui llegir en el vàter és de puta mare. Evidentment, el còmic és un instrument educatiu espectacular i que encara no hem utilitzat ni l'1% de les seves possibilitats per a normalitzar la llengua, per a normalitzar la cultura, per a normalitzar el coneixement. Si damunt està en València, estàs al mateix temps estàs deprenent valencià, de manera que és la millor manera possible. Per a mi és espectacular, de veres, perquè és la llengua més bonica d'Europa. Per als nanos que estimen i que pensen en valencià, és una manera de trobar un aixopluc o un refugi familiar, no?, on reconèixer-se a un mateix, i els nanos que no la saben és una bona eina per a aprendre d'una manera supersimpàtica i divertida. Qualsevol eina que utilitzem per a normalitzar el valencià és efectiva. La lectura et fa ser intuïtiu i et fa aprendre la llengua d'una altra manera. I saps recordar perfectament com s'escriuen les paraules a base de la lectura, perquè la lectura t'exerceix la memòria fotogràfica. I aleshores el còmic és imprescindible. Però també ho és el teatre, també ho és la música, també ho és la ciència. La informació, l'entreteniment. La gent que parla una llengua el que necessita també és consumir-la, no només parlant en casa o amb els amics, sinó més enllà, no? La televisió, la ràdio, la música i els còmics, la literatura. És molt important que la llengua estigui present a tots els àmbits per a que sigui una llengua viva. Al capdavall el que necessitem és més força en tots els canals i sobretot que aquests mateixos canals vagin creixent i adaptant-se en la forma que la societat necessita. I editar en valencià és important, per una qüestió
com es diu això, sanitària. No estem en el mateix punt que l'any 83, gràcies, però malauradament no estem en el punt que voldríem. Continuem sent la llengua xicoteta del territori. I és una pelea, i encara estem en eixa pelea. Ai, és que és de valenciano, dius, en sèrio que estem encara a Xina? És que, puc, en sèrio. No podem permetre'ns el luxe de la societat valenciana de menysprear o de no posar en valor iniciatives com aquestes que són un autèntic tresor. I a més per una qüestió simplement d'higiene i de cura del nostre ecosistema lingüístic. Fa una funció molt important tant per la llengua com per l'humor com per l'art valencià. Si no cuidem el que tenim a casa, qui ho va cuidar? Ensenyar als xiquets a apreciar la lectura, el còmic o inclús la il·lustració és apreciar que la meva cultura estigui encara en el món. I per a mi recolzar un projecte que el que diu és que tenim que apropar la cultura als xiquets, fer-la més fàcil per a tot el món, a mi em sembla meravellós i per tant per a mi és obligatori recolzar el Camacuc. Home, i recolze el Camacuc com recolze totes les coses que poden ser bones per a la humanitat. A la revista Camacuc, a la revista Camacuc, una copla vull cantar, que per tots és ben sabut, que promou el valencià, ai, que promou el valencià. L'enhorabona. Gràcies.